Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Hola, benvinguts a la Meteo de la Selva TV. La primavera continua el seu curs i hem tingut de nou uns dies ben típics de l'estació amb certa variabilitat meteorològica. Les temperatures han oscil·lat i han anat ballant entre els 21 i 24 graus de màxima i les mínimes s'han mogut entre els 10 i els 13 graus. També hem tingut dos episodis de precipitació de distribució molt irregular que han deixat uns 10 litres per metre quadrat. I aquesta setmana serà també variable amb intervals de núvols que aniran guanyant força venint des de l'oest, seran densos sobretot el divendres, una mica menys el dissabte i tindrem més clarianes el diumenge. La pluja serà de nou molt irregular i pot aparèixer el divendres més cap a l'oest i també el dissabte potser a primera hora. A la tarda i el diumenge les pluges es retirarien. Dissabte, doncs, de nou serà una jornada típica de primavera, amb intervals de núvols i alguna clariana. Les temperatures seran una mica més altes que divendres, arribant fins als 20 graus les màximes i les mínimes seran suaus, es quedaran al voltant dels 11 graus. Diumenge farà més sol, les pluges ja no ens farien companyia, les màximes es mantindran igual que dissabte, però les mínimes seran més fredes, arribarem als 9-10 graus. La mar estarà força calmada aquests dies amb onades que no superarien els 50 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 17-18 graus. El vent tindrà component nord-est amb més intensitat a la costa en cops potents superant els 30 km per hora. I la setmana vinent també serà molt variable. Començarem amb augment de les temperatures fins als 22 graus, però a partir de dimarts s'estabilitzaran entre els 20, 21, 22 graus de màxima i 12-13 de mínima, més normalitzades de primavera. I avui us direm adeu amb aquesta impressionant fotografia de Jaume Mos amb aquest astor i la seva presa. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.